PSC, no? Que res, bueno, primer de tot dir gràcies a que us serveix per convidar-me. Com ha dit ella, nosaltres vam compartir oficina com 3 o 4 anys allà al carrer Girona. I nosaltres érem les feministes envoltades d'ecologistes perquè tota la resta d'organitzacions que estaven allà pues, treballaven en aquest sector. I bueno, jo he de dir que jo he vingut sobretot per escoltar-vos a vosaltres perquè és un tema que m'interessa molt i que fa molta vergonya que no he participat activament als espais ecofeministes, però sí que tenim l'esperança, no, de que sobretot aquí a Barcelona, que el moviment feminista està tan fort i tan mal el moviment ecologista, el canvi per la transició energètica, doncs tenim aquesta esperança de veure si en algun moment podem fer coses juntes. Llavors, bueno, jo el que us volia explicar avui és en quin moment està el moviment feminista, que jo crec que tots sabeu que estem en un moment d'atenció, intentar entendre per què estem en aquest moment, no? L'altre dia que el feminisme està de moda, i bueno, jo personalment estic molt contenta que estigui de moda, però intentar entendre per què aquesta moda i també com podem aprofitar-la i que no passi per davant. I intentaré també fer algunes comparacions de en quin moment està el moviment ecologista també i qui coses comparteixen, perquè bueno, per mi també és una esperança veure aquesta mobilització dels divendres pel canvi climàtic, no? Que, bueno, que jo tinc una filla de 5 anys i estic desitjant que s'apunti el més aviat possible a les mobilitzacions dels estudiants. I crec que pues això, que el moviment feminista i l'ecologista hem viscut vides paral·leles. Bueno, yo parlo ahora del Estado español, la feminista de los años 70. Pero le... ¡Ah! ¡Ostras! ¡Hueca! I bueno, i a l'ecologisme només sé tant en la història, però sí que sé que als 80, als 90 ja hi havia gent mobilitzant-se i dient això s'ha de canviar, i que van passar tant al feminisme com als ecologistes una dècada terrible dels 80 als 90, quan els moviments socials em menjaven-se els mocs perquè això no es portava a ser activista, i que ara estem vivint una eclosió, no? I després crec que els dos moviments també comparteixen l'urgència, l'Alba ha parlat molt de que això és urgent, l'urgència de canviar de sistema. El feminisme diu que aquest sistema heteropatriarcal ens està matant i hem de canviar-ho, i és urgent de fer-ho ja, i l'ecologisme viu l'urgència de que hem de canviar de sistema capitalista, ho parlem així, no? Perquè si no ens carregarem el planeta. I que tots dos moviments tenen clar que s'ha de posar la vida en el centre i que s'ha de valorar les cures i el treball de reproducció social, i que hem d'entendre l'economia d'una altra manera, que sigui un sistema per curar, per tenir cura de la vida i perquè tots puguem viure millor. M'estic enrotllant? Com va la cosa? Val, perquè ara passo a parlar del moviment feminista, espero no enrotllar, perquè me pongo a parlar los 70, pues imagínate, me puedo enrotllar de los 70 esta part. Però bueno, vull dir que el moviment a l'estat espanyol neix o esclata als 70, sobretot quan ja mor Franco i comença la transició, i diguem que fa com... durant aquests anys fins ara ha viscut moltes etapes, moltes contradiccions internes i molts canvis que l'han fet molt fort. I això jo crec que és una de les claus per entendre per què ara estem vivint aquesta eclosió. Quan parlo d'aquests conflictes internes o aquesta contradicció, el primer que vull dir és el primer debat que va haver-hi dins del moviment, que era la militància mixta. O sigui, moltes dones que venien de partits polítics, de la transició, de lluitar contra Franco, van arribar als 70 superdesgastades, a dir, això de treballar amb homes, en partits a la transició, bueno, és superduro. I van decidir, hosti, pues només treballant en dones i invertim tot l'esforç en crear organitzacions feministes de dones per treballar aquesta temàtica. És un tema que no entraré, però potser les companyes que estan a la taula podran dir alguna cosa, que és això de compartir espais de canvi social amb homes i que la teva veu potser pues, no estigui tan reconeguda. Això l'Alba també ha explicat una miqueta.
als anys 80 arriba el govern del PSOE i moltes feministes que havien estat al partit arriben al govern i comencen a crear-se instituts de la dona, serveis per a les dones, polítiques de dones, i el moviment viu com una etapa d'institucionalització i les dones estan al govern. I arriba als 90 amb una nova generació de feministes, que és la meva, jo als 90 tenia 20 anys, i que arribem al feminisme dient això no és feminisme, o sigui, aquestes que estan al govern, doncs això és, jo què sé, política clàssica i això no és transformador. Hi ha una mena de baralla interna entre les que estan institucionalitzades i les que som autònomes, que va durar anys en resoldre's, que jo crec que ara sí que està resolta, però que deia, el feminisme i el canvi social per a la vida de les dones no vindrà de la política, no vindrà només de les lleis, sinó que necessitem un moment autònom que continuï lluitant i que continuï empujando a aquestes lleis perquè continuïn transformant-se. Hem viscut també un canvi generacional que he dit i, bueno, i milers de debats teòrics sobre què si el feminisme de la igualtat, el feminisme de la diferència, el feminisme radical, que són molt teòrics però que han fet créixer el feminisme i bueno, moltes parlem de feminismes en plural i han fet que els demà no se quedin arraconats, pues, això, en aquestes fotos que portava l'Alba de ara tothom són feministes o posar dones als consells de les empreses o posar dones al govern, això és feminisme, perquè sabem que això no és, que hem d'anar a les arrels i aquest debat teòric que ha tingut el feminisme ens ha ajudat molt a fer-ho. I després una altra raó per explicar, en el meu entendre, l'eclosió que està vivint ara el moviment és la capacitat d'articulació que ha tingut el moviment feminista en altres moviments. I aquí una data clau és el 15M, on tothom va sortir al carrer, on de repente ser activistes ja no era picar pedra i passar-ho malament en col·lectius, en reunions que érem 15 o 20, sinó que la gent surt al carrer i hi ha una necessitat clara de que les polítiques s'han de canviar i allà estaven les feministes. Però les feministes també hem estat pues, implicades a moltes altres organitzacions. Vam estar al 15M, vam estar a la PA, estem a la defensa de l'escola pública, estem als espais de solidaritat internacional, vam estar contra els tratats internacionals i, per suposat, esteu al moviment ecologista i menys mal que esteu, clar. Llavors, aquesta força jo crec que és la que ha fet que ara el feminisme estigui eclosionat. Que nosaltres haguem estat en tots els espais on es fa política al carrer, fa que els altres espais de política al carrer també ens donin suport a les feministes. Això es va veure molt clar el 2013, quan va haver-hi un intent de canvi de la llei de l'avortament, que van començar a fer manifestacions en contra i flipaven ja el 2013 de quanta gent venia a aquestes manifestacions i també ho hem de dir, quants homes venien a aquesta manifestació. I això, any rere any, des del 2013 a 14 a 15, vam veure com les manifestacions del 8 de març cada vegada eren més gent, eren gent més diversa i sobretot gent més jove. I bueno, jo crec que ara estem vivint un segon canvi generacional, jo ja tinc 40, así que ja soy vieja, i ara arriben les dones joves d'institut i d'universitat que estan omplint els carrers i que és una passada. Nosaltres estem vivint un moment de desborde totalment perquè, o sigui, sabem que el que hem fet, o sigui, que el que estem vivint ara és resultats de 40 anys de picar pedra, però que ja no està tampoc en les nostres mans. Això és un canvi social real que està instal·lat a la societat i que les dones joves ho tenen claríssim, que el patriarcat s'ha d'acabar i que elles van al seu rotllo i superé que estem contentes. Llavors aquí, per acabar, dos reptes que jo crec que estan compartits amb el moviment feminista i amb el moviment ecologista. El primer és aquest, no? Aquesta nova onada de gent que es mobilitza i que el feminisme ara sentim que són massius. Jo no sé quina és la percepció que teniu vosaltres amb les mobilitzacions pel clima, però està clar que la gent ja ho vol, ho demana i tenim un repte de part de la gent que ja fa temps que estem organitzada de com
li traiem el major profit polític a aquesta mobilització popular i com la podem guiar per aconseguir els resultats que nosaltres, que ja fa molts anys que estem treballant, sabem que serien els necessaris. I un segon repte, que jo crec que també és compartit, és el tema de la interseccionalitat, aquesta paraula horrible, però bueno, de com treballem, per exemple, ara la major crítica al moviment feminista blanco és de les companyes migrants i racialitzades, de, bueno, ja està bé, o sigui, necessitem el nostre espai, necessitem la nostra veu i les vostres agendes han d'incloure les nostres necessitats. I si parlem de transició energètica, i això ho he après compartint oficina amb aquesta gent, pues, serà dur, i serà dur per la gent pobra, i serà dur, i la gent pobra són dones migrades, són dones racialitzades i són dones que malauradament no tenen temps per participar als moviments socials on estem totes aquí ficant molt de temps i esforços. I jo crec que això és una cosa que ens hem de plantejar urgentment també, i que segur que tots els moviments sortiran molt enriquits si aconseguim trobar la manera de poder treballar totes plegades. Ho deixo aquí.